I avui parlem amb Mariona Martí al Pont de Moma, que està aquí amb el cicle de muntanya, nova parada del cicle. No ha vingut de gaire lluny perquè està ben a la vora aquí a Cornellà del Montsant. Marina, què tal? Com estem? Doncs molt bé, molt contenta d'estar aquí amb tu, Josep. Escolta'm una cosa, t'acompanya alguna, no? Personatge, la Pati Blasco, que és la meva millor amiga i superescaladora. Una gran escaladora com tu, i de les històriques, porteu moltes dècades escalant, Sí, és gairebé tan pesada com jo, sí, és veritat. Això de ser gran escaladora, gran o petit, ja saps que és el temps que hi dediques, Això depèn d'això, no? Només, al final, de dedicar-hi temps a les coses. Explica'ns què significa per tu i què creus que pot significar per algú que no conegui l'escalada en profunditat, aquesta visió integral de físic, ment, contacte, gairebé comunió amb la roca, no? Bueno, això al final el que estàs dient tu és el que jo considero que és un element, no? a la vida, no? Que quasi és més enllà d'una passió, no? Que et condiciona la vida, no només l'activitat que fas en si, que requereix això, no? Pues una part física, una part mental, però el fet de que sigui un element o no és que vagi més enllà de l'activitat en si, i en el meu cas doncs, durant els últims 30 anys ha condicionat pues, la meva feina, la vida dels meus fills, totes les meves vacances, i després pues, les ganes de cuidar-me i d'estar en forma, no? Una miqueta per després pues, poder anar a la roca i tenir bones sensacions, al marge que després les coses et surtin millor o pitjor, no? Però buscar aquestes sensacions integrals, no? Com tu deies, de trobar-te físicament bé i mentalment bé també, no? Va tot molt lligat al final. La part mental és molt important, I suposo que després també és extrapolable a la vida, no? Al dia a dia. Sí, això és una mica el que vinc a explicar avui, no? Jo veig una transferència com una connexió de la manera en com encarem l'escalada, l'actitud que tenim davant l'escalada, com encarem la vida. O sigui, l'escalada ens dona l'oportunitat de treballar l'actitud davant dels reptes, davant dels riscos, davant de la por, davant dels fracassos i també davant dels èxits, no? I això al final en el dia a dia doncs és molt extrapolable, no? Llavors jo poso l'exemple, no? Quan vas escalant i tens la xapa lluny dels peus, no? I dius, me la fotré, no? Vaig fatalíssima, me la fotré. I tens dues opcions, no? Tirar amunt i fotre-te-la o recular, no? I anar a lo segur, no? Doncs aquesta actitud una miqueta mental i d'actitud, més que d'aptitud, és el que després a la vida jo veig que hi ha moltes coses que s'assemblen, no? En el dia a dia. I hi ha també un compromís, no? Amb l'escalada, un compromís personal, I hem sentit també alguns dels escaladors que han vingut per aquí, doncs, que ja hi ha un moment que forma part de la teva vida, i ja saben, no? És a dir, que tot gira al voltant d'aquesta pràctica, no? Són moltes hores, s'ha de compaginar també amb el dia a dia, amb la família, amb els nens, amb la feina, no? Sí, bueno, per això és el gran tòpic, és a dir, que l'escalada és un estil de vida al final, no? No és només l'activitat en si, per això que dèiem, no? Perquè et condiciona moltes altres camps de la teva vida. Per això, sí, és més que un esport, no? O que una activitat física. I quan passes a la competició ja, diguem, això es multiplica per molt, no? A la competició amb rocòdroms, vols dir? Suposo que sí, jo no és un camp que hagi... O sigui, en algun moment de la meva vida em feien falta diners i em anava a alguna compra a rapinyar pasta, però no és un camp que m'hagi interessat mai. Jo soc una escaladora de roca, he progressat a la roca i mai m'he dedicat a entrenar. I penso que són com dues coses molt diferents, no? És com si el corredor que corre en un velòdrom, no? I el que fa mountain bike o jo què sé, no? A la muntanya crec que són com activitats diferents, que tenen punts de connexió, però que requereixen coses diferents també, no? Què és Siurana? Siurana? I no el comparem amb Ribos, però també en parlem després de Ribos. Però què té per tu Siurana? Per mi tota la zona, no és només Siurana, que Siurana evidentment és un dels millors llocs del món, però a la zona de Cornudella on t'he vist jo tenim el Montsant, que jo soc la gran enamorada. O sigui, jo si em dius Montsant o Siurana, jo tiro cap al Montsant, però per l'energia que té, i tenim potser un tipus d'escalada. I Siurana també, però clar, vivim en un lloc superprivilegiat, envoltats de no sé quantes vies, ara diré una bestiesa, no? Però igual tenim 10.000 vies d'escalada a mitja hora de cotxe, no? I a part tenim diversitat de roca,
perquè tenim el conglomerat del Montsant, que ofereix un tipus d'escalada, tenim el calcari de Siurana, que ofereix un altre tipus d'escalada, i després tenim, fins i tot, no és la gran cosa, però tenim Arenisca també, que és un altre tipus d'escalada. Llavors, amb molt poc territori tenim molta varietat. I això té les seves coses bones i té les seves coses no tan bones. Sí, perquè la gent de tot el món. Bueno, estem una mica, a vegades tens la sensació d'estar una mica, sí, invadit, no? Però bueno, sempre hi ha racons per escapar-te i estar tranquil. Quina és la teva zona preferida, la teva escola preferida al Montsant, però algunes vies en particular, alguna escola en particular? Buf, em costa de dir, però a mi el Montsant m'agrada per l'energia en si, per el pateo, o sigui, la caminada, no sé t'ho sé explicar. Jo per mi el Montsant té una energia especial, no ho sé, i per això deu dir Montsant, no? I no tinc... Realment a mi el que m'agrada és canviar i variar, no? I un dia es poder estar aquí, un dia es poder estar allà. I m'agrada molt, per exemple, l'escalada amb xurreres, no? Amb formacions que és calcari, però que té formacions aquestes com de tubos, per la gent que no escala, doncs no sé si s'entén molt bé, però bueno, és una escalada molt creativa, molt de buscar el teu sistema. A mi potser escalades més obligades, on els passos són sota cavall el rei, no? Que no pots ser creatiu, doncs potser m'atrauen menys. I el que m'agrada al final i el que em dono compte és anar variant. I el que més m'agrada de tot és anar a llocs nous, o sigui, descobrir, encara que després sigui un xurro, no? Però l'emoció aquesta d'anar a descobrir un lloc nou i a veure què serà i dir, hòstia, per aquí, no? Que al final també em dono compte que la meva motivació per mantenir-me en forma és per això, no? Per poder anar a un lloc i dir, m'agrada aquesta línia, i tenir la forma per poder anar per allí, és el que em motiva a seguir estant en forma, no? Sempre pots anar a fer, és més fàcil, però normalment, saps com quan et vas a comprar una jaqueta i dius, ostres, m'agrada la més cara, saps? Quina merda! Normalment, no? Quan veus les vies i dius, ostres, aquesta com molaria, i diu, no, hòstia, és 8 cedis, merda, no? I diu, no, és 7 cedis, oh, que bé, vinga, però per mi, no? Pues això, una mica canviar i descobrir llocs nous i tatxar les més xules, no? Això és el que més m'agrada. Tu el 8 el tens molt controlat, el 8 el tens molt controlat, El 8 de grau? Bueno, depèn del dia, però bueno, si diguéssim que fa molts anys que escalo, que hi dedico molt de temps i bueno, és l'evolució natural, jo crec, si dediques molt temps a una cosa, doncs està fer aquest grau. Però bueno, això per sort, ara és una cosa que abans fèiem poquetes noies, la Pati, jo i algunes més, no? Quan nosaltres vam començar a fer el 8 grau i ara ja s'ha anat normalitzant també, sí. M'agradaria explicar el tema del que feu a Cornudella, a l'Institut Escola, Escola Institut, amb aquí el rocòdrom que teniu allà i amb la canalla, perquè això està molt bé i estaria molt bé també extrapolar a altres zones. Perquè com pots anar, per exemple, al capital grau de Brussel·les, hi ha rocòdroms i hi ha extraescolars que van allà a la canalla a fer escalada com una cosa normal, normalitzada, i veus els rocòdroms plens de canalla. Aquí no m'ha arribat a aquest punt. Vosaltres allà sí que ho feu, i de fet teniu teniu proporcionalment molts alumnes, no? Bueno, clar, també és lo natural, jo crec, no? És com si, imagina't, que sé, a la Molina, no? Que no hi hagués una escola d'esquí, no? Seria estrany, no? O a Tarifa que no hi hagués una escola de windsurf, no? Clar, a Cornudella, que és com una de les meques de l'escalada i que és, diguéssim, la sortida del temps lliure més fàcil que tenen el jovent, no? De passar el temps lliure, doncs era necessari que hi hagués un espai on els nanos es poguessin iniciar. I llavors, bueno, doncs amb aquesta idea, fa ara igual 6 o 7 anys, no me'n recordo, però l'Ajuntament ens va cedir un espai i des de l'associació d'escalada vam poder fer un rocòdrom petitet i cada any tenim 2 o 3 grups que enguany en tenim 4 i tenim nanos des de que tenen 5 anys fins que ja van a l'institut, que venen 2 dies a la setmana i bueno, estem allí intentant això, no? Obrir una opció de temps lliure sana i que a més puguin fer en el lloc on viuen. Pati, La Pati. Explica'ns com és Mariona, que fa molts anys que coneixeu, Ahora que no te escucha, ¿cómo es Mariona? Qué difícil eso, así en pocas palabras. Bueno, una gran descubridora, como ella dice. Me encanta descubrir, buscar, explorar, está abierta a los cambios y tiene muchísima energía. Sí,
Sí, energia, sí. Una gran amiga. D'energia anem bé. La Roca i m'ha acabat, perquè aquesta teleconferència avui aquí a Tarragona i la Roca és una manera també doncs, de canalitzar aquesta energia, no? Vull dir, perquè no has fet mai escalada, si un dia has estat a Malavina te'n vas a la Roca i es queda allà, no? Sí, això pregunta als meus fills, que em diuen, mama, vés-te'n a escalar. Sí. Sí, és una vàlvula d'escape i una vàlvula de desconnexió i de connexió, no? Bueno, sí. És el meu element, ara ho veureu. És el teu element, però n'hi ha moltes, de vies que has fet amb aquesta trajectòria. Alguna que recordis especialment, o algunes que recordis especialment, potser per la descoberta que deies abans, o potser perquè era una via que tenies moltes ganes? Clar, n'hi ha moltes. Normalment te n'en recordes de les que no has fet. Les que les has fet és com, bueno, doncs ja vas a una altra cosa, no? És difícil de triar una via, és molt difícil. És com si et dic triar una cançó, no? Doncs depèn del moment, no? T'entrarà una i depèn del moment t'entrarà una altra. I jo sempre dic que espero que la millor via d'escalada que hagi fet encara no l'hagi fet, no? Perquè això vol dir que encara tinc alguna que descobrir i vies. Però bueno, és que jo qualsevol dia, l'altre dia estàvem allí en un racó de Siurana, no? Un dilluns, i vam anar a un lloc així perdut i vam fer un cister, no? No sé què, però bueno, esto és una joia! Que guai, no? Que encara a prop de casa puguem dir que al final... I també et dic una cosa, per mi, el que et queda més és la vivència que hi ha en el peu de dia més que l'escalada en si. Que portem una estona parlant, portem 11 minuts i no hem parlat ni de tema de gènere, ni d'homes i dones, ni tot allò que es diu habitualment, no? Que l'home habitualment, o les dones fa molts anys no escalaven, però tampoc no és cert, perquè les dones tota la vida hem vist dones de grans homes pioneres, escaladores i alpinistes, no? Sí, això és una reflexió que fèiem abans també. Sí que és veritat que el número de dones s'ha anat equilibrant, però perquè puguem escalar hi ha d'haver-hi una gent que equipi les vies, que són els equipadors i els equipadors de vies, que és algú que es dedica a posar seguros a la roca on no n'hi havia, i això ens permet escalar, no? Llavors, abans ho deia, no? Que jo avui també ho comentaré, no? Que reflexionant sobre aquest tema, amb l'oportunitat d'estar avui aquí, que el cicle dedicat a les dones, doncs una cosa que em dono compte és la poca quantitat de noies que hi ha que equipin vies. Per tant, sí que el número de noies s'ha anat igualant, el rendiment s'ha anat igualant, però fins que no hi hagi tantes noies com homes que equipin vies, potser no podrem parlar d'igualtat en l'escalada, no? I crec que això és important, perquè els grans herois de l'escalada per mi són els equipadors de vies, més que els entrenadors de vies, no? No sé què penses tu d'això. Per tu què és més important, el cuiner o el que es menja el menjar? El cuiner. Doncs això és el mateix. Bueno, que gràcies. Pati, explica'ns també, en tu caso, què et va portar Siurana, aquesta zona per aquí, Margalef, Siurana, tot el Montsant. Bueno, es lo que ha dicho Mariona, es un paraíso con un montón de vías, un montón de gente fanática viviendo ahí, están mis mejores amigas en el territorio. Para mí es refugio, es casa. Ja, a veure si convencem que es mudi cap al Priorat, que ja està tardando, que va venir de Madrid i se'ns en va una hora, tu. No pot ser això, cap a casa, tu. Bueno, tu tens molt bé la feina i la vida al costat, no? Sí, és un privilegi, això, no? És un privilegi, sí. Soc conscient de la sort que tinc. Sí. Marina, gràcies, que vagi molt bé la conferència i fins allà ens veiem per aquí o per allà, per les parets. Bueno, a veure si ens veiem al peu de dia, que segur que ens ho passarem molt bé. Gràcies, Josep. Pati, gràcies, que vagi bé. Gràcies a tu. Què? Molt bé. Sí?